Des del segle VII abans de Crist fins a la conquesta romana, la cultura ibèrica es va estendre al llarg de la franja mediterrània de la península ibèrica. Parlaven una mateixa llengua amb variants dialectals i el sistema d'escriptura derivava del grec i del fenici. Els ibers coneixien la metal·lúrgia del ferro i del bronze, el torn ceràmic, encunyaven monedes, elaboraven vi, adoraven diferents divinitats en coves i santuaris, però en sabem molt poc de les seves creences religioses. Entre els segles V i II abans de Crist, Olèrdola va ser habitada pels sassetans, un dels pobles ibers del nord-est de la península. Fou un oppidum important, de considerables dimensions, estretament vinculat amb Quesse, l'actual Tarragona, capital del poble sassetà. És en aquest sector del poblat on s'ha trobat una de les estructures més interessants que donen testimoni de l'ocupació íbera d'Olèrdola, una tintoreria i adoberia. Fins ara l'única documentada en el món íber i que posa de manifest la importància de la ramaderia en l'economia del poblat. El taller estava format per diversos espais. A tocar de la muralla hi havia un grup de tres estances, en una de les quals es tintaven pells, fibres per teixir o bé peces ja teixides. En una altra es netejaven les pells i a la tercera s'hi emmagatzemava. El segon espai consistia en una estança rectangular a mode de corredor, en la qual hi havia cubetes alimentades per un canal d'aigua per dur a terme activitats com el remull o l'esbaldida. Finalment, un pati obert que es podia utilitzar per l'assecatge de les pells, fibres i teixits. A l'estança central hi havia sota el paviment l'ofrena del cap i les potes d'un xai, pràctica associada a rituals fundacionals. En les tres estances grans es localitzaren sis enterraments de nadons. Aquesta era una pràctica habitual entre els ibers, entenent que els nadons no formaven part encara de la societat.